El tercer petó. Sempre que li faig un petó a l'Esther, acabo per donar-li'n un altre. No és per ella, i ho sap, però fa un somriure com si fos la Laia. Vol ser pel seu pare, durant un instant fugaç, la germana petita. La mort l'ha tornat més feble, més trista, però també molt més generosa. Si puc, amago les llàgrimes, no dibuixant les seves galtes, tota la desesperança del seu pare. Encara tinc pendent esbrinar per a qui o per què li dono un tercer petó. Potser voltes i voltes en aquest poema per trobar el misteri de la vida.